Here's to the ones who dream, foolish as they may seem. Here's to the hearts that ache. Here's to the mess we make. She captured a feeling, sky with no ceiling, the sunset inside a frame. Here's to the ones who dream, foolish as they may seem. Here's to the hearts that ache. Here's to the mess we make. Muchas gracias. Preparen para los hombros. Don't let me see
Posicionament. Sense. Moltíssimes gràcies. Ara agafar el grup i per baix. Call. Prou, parelles, moltíssimes gràcies per treballar per ells. I continuem amb la categoria sènior senyora catalana amb la cinquena posició dorsal 33 Vicent González i Paula Bernegas del Club Team Dinàmic. Quarta posició dorsal 31 Miquel Villar i Luna Pimanco del Club Guapatxà. Al tercer lloc es pot haver amb el dorsal 34 Alexander Magno i Alice Xujull. Segona posició pels guanyadors de Vals, Vienès, Samba i Jai, amb el dorsal 36 Jorge Ruiz i Mireia Jerez del Club Guapatxà. I primers classificats guanyadors de Vals, Len, Tango i Xacutxà, dorsal 37, Arnau Serra i Ian Vicenç del Club de l'Esportiu Quim Sud.